Altiweb Radio, fun and news. Altiweb Radio. Altiweb Radio, fun and news. Fun and news. Doncs veiem aquí a tots els quadres amb fotos i amb textos, els testimonis de la gent que han sobreviscut i sobretot que han patit aquesta retirada. El primer fet que va passar doncs, és el bombardeig de Puigcerdà en 1938, és el primer quadre que comença doncs, aquesta exposició, que veiem primer doncs, l'arribada dels civils, de la gent republicana i d'esquerra, els civils que han arribat a Puigcerdà o a Valsevuller passant per la Collada de Toses per primers i per segon doncs, per la part diríem, del Puigmal. I després hi ha també l'arribada de l'exèrcit republicà que seguia els civils. També hi ha l'arribada de... Això pot semblar una mica estrany, però va ser un moment també molt complicat pels francesos, l'arribada de tots els rebanys de vaques i cavalls que han vingut també, que tenien por i que han vingut a la Cerdanya francesa. I després s'acaba l'exposició amb l'arribada doncs, de les tropes franquistes i veiem una foto que és molt... que ens permet de comprendre molt bé la posició de l'estat francès de cara doncs, a l'estat, al nou estat franquista. És la foto que hi ha al pont de Llívia quan veiem com les autoritats franceses saluden les autoritats franquistes.